Ja és la castanyada, ja és la castanyada, panellets i castanyes, volem menjar panellets i castanyes. Anem a cuinar! I sabó. I ens lliguem bé el davantal. Al cap un barret de cuiner. Tots els ingredients a punt. I com fem els panellets? Agafem un bol ben gros per barrejar bé la massa. La patata amb cop bullida l'aixafem amb la forquilla. I mig quilo d'ametlla. Ben ratllada. Super ametlla. Mig quilo de sucre. Ametlla. Ametlla. Esto para la sucre es para el mundial. Barreja, barreja tots els ingredients, no te'n deixis cap. Barreja, barreja i junts menjarem moniatos i castanyes i els teus panellets. Barreja, barreja tots els grans moments com un gran cuiner. Barreja, barreja sense miraments. De mil maneres, xocolata o codonyat, d'ametlles o cireres, ja en tenim un munt. Quina gana! I ara només falta... Ah!